Hola, bon dia. Reprenem l'activitat i continuem amb aquesta setena Mostra Internacional de Pastisseria de Sant Vicenç dels Horts. I aquesta vegada ho fem amb Paula Domènech. Benvinguda al poble. Gràcies. Per començar, us dono algunes dades biogràfiques per situar-la bé. Paula Domènech és una apassionada de la pastisseria, de la ciència i de la nutrició. D'una banda, és formada en psicologia i publicitat, però d'altra, també ha passat per escoles de pastisseria com ara la Hoffman i la Chocolate Academy de Barcelona. Ha treballat amb reconeguts professionals del país, com el campió del món de pastisseria Jordi Bordas, també Rafa Delgado o Xavi Donai. L'any 2020 va iniciar el seu propi camí amb la creació i disseny amb la seva pròpia marca, que es diu La Paula. I el seu enfocament de la pastisseria va molt més enllà de la creació simple de postres, sinó que ella doncs, explora noves fronteres, investiga i comparteix no, nous coneixements. I tot això doncs, intenta reflexar-ho en cada projecte que va emprenent. Ara demanaré, abans que ens mostri la seva creació, que pugin sobre l'escenari el regidor David Ruiz i també el cap d'àrea de serveis a les persones Juan Pablo Beas per tal d'entregar-li aquest petit obsequi com a agraïment de la seva participació a la setena mostra de pastisseria. Moltes gràcies. Merci. Gràcies a vosaltres. Merci. Una foto? No, però jo. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. I ara ja sí, li donem pas perquè comenci la seva creació. I tot just abans us recordo que aquesta sessió queda gravada i que quedarà penjada al canal de YouTube de l'Ajuntament del poble. Endavant. Moltes gràcies. Un fort aplaudiment. Moltes gràcies. Gràcies. Hola, bon dia. Primer que tot, moltes gràcies per haver vingut. I moltes gràcies també a l'Ajuntament de Sant Vicenç i tota l'organització per haver-me convidat, que em fa molta il·lusió estar amb aquesta mostra. I m'agradaria presentar-vos al Martí, que igual algú d'aquí ja el coneix. És d'aquí, de Sant Vicenç dels Horts, i el Martí és alumne del grau de Ciències Culinàries del CETUB, al qual don classes de pastisseria. I ha sigut el meu alumne, així que moltes gràcies per vindre'm a ajudar avui. Doncs bé, avui us vinc a parlar una mica del que és la meva passió pel món de la pastisseria i de dues coses que per mi són molt importants. És que m'han dit que no hi ha pas, perdó, de la diapositiva. Que primer és l'experiència en el món laboral que he tingut al llarg dels anys en la pastisseria i l'important del coneixement dels ingredients amb el que estem treballant i les tècniques que utilitzem en la pastisseria. Això ha sigut bàsic a mi per aportar la llibertat de poder fer les meves pròpies elaboracions avui dia o d'adaptar-ne d'algunes de ja existents. I un altre aspecte molt important per mi a la pastisseria és que a les elaboracions que faig és donar-li un sentit o un concepte, ja que no m'agrada o no li trobo sentit a fer pastissos amb molts gustos sense un sentit o un concepte. Per això, quan em van dir de vindre aquí a fer una demo, vaig pensar, ostres, quins pastissos o quines elaboracions culinàries no, es fan durant el gener aquí a Catalunya. I si ens vaig parar a pensar, dic, ostres, hi ha el tortell de Reis, hi ha els borregos, hi ha el tortell dels Tres Tombs, d'ara per Sant Antoni, els brioixos, no? I en definitiva, tots són brioixos amb un massapà a dins. Llavors el que vaig voler fer és agafar aquest concepte de brioix amb massapà i contextualitzar-ho amb un format d'un individual, amb diferents textures i gustos que ens recordin amb aquest brioix, amb massapà, sobretot. I el vaig voler representar amb una forma de brioix de Tet, d'aquí ve el nom, que és un brioix molt icònic a França, que té aquesta forma que podeu veure a la imatge. I per tal d'aconseguir aquesta forma, no existeix
una forma com a tal d'aquest brioix. El que he fet és unir tres motlles que són fàcils de trobar a la pastisseria clàssica, com és la mitja esfera, la bola i la tartaleta, i a partir d'aquí he fet la creació que jo volia. I crec que és molt interessant perquè això ens dona tot un món d'imaginació, de poder fer les nostres creacions sense no tenir un moll específic per cada cosa que volem fer. I bueno, a banda d'això, aquesta elaboració també està feta sense gluten i sense lactosa, perquè crec que en el nostre món hi ha una realitat cada cop més, és que les restriccions alimentàries cada cop són més presents i ens les demanen més, i hem de saber fer una pastisseria ben feta on tots aquests tipus de restriccions hi tinguin cabuda, no? Per això ho he volgut també arrodonir amb aquests dos tipus de restriccions alimentàries. Doncs ja no m'enrotllo més. L'última diapo sí, perquè més o menys sapigueu per què està format aquest individual. És una mousse d'ametlla sense lactosa, després una compota de taronja. Aquí notareu els gustos del massapà també, no? Perquè el brioix, no? Que té la taronja i l'aigua de tarongí, que és la d'azar, i està bastant aromatitzada, després us explicaré quina és la composició. Un praliné d'ametlla, perquè a banda li aporta aquesta dolçor i també recorda el massapà, també et dona aquest cruixent a la boca. I un pa de pessic d'ametlla, sense gluten i sense lactosa també. I ara sí, no m'enrotllo més i anem a començar amb el pa de pessic. Per fer el pa de pessic, el que farem és per un cantó muntar el merengue amb les clares. Igual, com que hi ha poca quantitat, m'hauràs d'ajudar una mica. Sí, quan es cumi una mica, el que farem és afegir-li el sucre. Val, ja us hem fet una mica de prèvia, una miqueta, ja està, de la funcionalitat. En aquest cas, el que estem buscant és amb aquesta clara que ens aporti tot l'aire que volem donar al pa de pessic. I a més que quan el posem al forn, tot aquest ou coagularà i el que ens donarà és estructura al pa de pessic. Sí, quan tingui una mica, li afegim el sucre. En aquest cas estic utilitzant sucre normal, perquè l'únic que m'interessa és que ens ajudi, és com un agent de càrrega, que ens ajudi a mantindre tot l'aire que ens aporta la clara, però podria utilitzar qualsevol tipus de sucre. Ja veureu que després, per l'altra banda, el que faig és, tal qual barregem tota la part dels líquids, que són clara, l'aigua... Bé, vaig per parts. Primer barrejo la clara, després l'aigua, que en aquest cas l'aigua també es podria substituir per qualsevol líquid, si volgués una infusió, una llet, begudes vegetals, qualsevol tipus de líquid. Sí. Ara que ja n'hi ha una mica, ja es pot deixar, eh? Ara, quan ja els... Deixem que primer sempre es pugi una mica la clara i després li afegim la part del sòlid perquè ajudi a pujar millor. També val a dir que en aquest cas estic utilitzant clares pasteuritzades, que ja m'interessa, primera perquè al passar un procés de pasteurització ens aporta un merengue molt més flexible. Llavors, si ho estigués fent amb clares fresques, o hauria de vigilar que no se'm montés molt el merengue, o li hauria de ficar algun tipus d'àcid, o l'àcid cítric, unes gotes de llimona, cremor tàrtar, qualsevol àcid, que el que fa és que sigui un merengue més flexible, perquè si el sobremuntem molt, el que passa és quan hi afegim tota la part dels sòlids, no es barreja bé, no? És quan passa allò de que els pans de pessic hi ha els trossets blancs entremig. Llavors, coses a tenir en compte. D'acord, doncs ara per aquest cantó que hem ficat ja la clara, l'aigua, també hi afegirem la pasta d'ametlla. Evidentment, com que estic fent un pa de pessic d'ametlla, el que busco és potenciar els gustos d'ametlla, i aquí la pasta d'ametlla el que m'aporta són dues coses. Yes.
és, per un cantó, el greix que no li fico ni amb mantega ni amb oli, me la porta el fruit sec. El mateix greix del fruit sec és el que m'aportarà tota aquesta... Bueno, el greix, i que farà que també sigui molt més humit el pa de pessic. I per altre cantó el gust, per suposat, i després que és una ametlla torrada. Quan us diuen pasta, per si no sabeu el que és, una pasta de fruit sec, de cacauet, d'ametlla, d'avellana, del que sigui, és simplement agafar el fruit sec i passar triturar, no? Fer una pasta fina. Aleshores, si volem que sigui torrat, el torrem una mica, deixem que se refredi i el triturem. Aquesta és tal qual. Després li fico una mica de sal perquè ajuda a potenciar els gustos. Vaig donant. Vale. I aquí el que estic utilitzant, o vaig a utilitzar, és el sucre de panela, que l'estic utilitzant a propòsit perquè el que estic buscant és aquest gust de les melasses, com que té un percentatge de melassa, el que fa és potenciar com de regalèsies, de torrat. M'ajuda a tots els gustos i els aromes, queda molt bé amb l'ametlla i em recorda com el massapà també, una mica. Per això utilitzo aquest sucre. Evidentment, em don dolçó, però vull dir que també es podria substituir i no hi hauria cap problema. Però en el fons hi ha... utilitzar en general és un pa de pessic que no porta molta quantitat de sucre, perquè crec que és un 7%, perquè com que anirà conjuntament amb el praline, el que no vull és que sigui molt dolç, perquè si no serà massa, però es podria modificar i no hi ha cap problema. Finalment, hi fiquem les aromes, perquè et recordin aquests aromes del brioix, com és la taronja, la llimona i la matafaluga. I així de fàcil ho passo tot amb Turmix per barrejar-ho millor. També ho podríeu fer amb una varilla a casa, amb una vareta. Gràcies. Fàcil. Vale. I ara hi fico la farina d'ametlla. En aquest cas... La farina d'ametlla l'estic utilitzant a banda del gluten que no em porta, que també ficarem farina d'arròs. L'objectiu és, com que té una granulometria una mica més gran que la farina, ajuda a que els pa de pessic siguin com hagués de mastegar més, no? Llavors te dona la sensació de com ser més densos, més... Hem de moure més la mandíbula. Ajuda això, a tenir sensació de mastegar més, de que siguin més densos, i evidentment el gust, és una combinació. Per un motiu és aquest i l'altre, sobretot, el gust. Doncs bé, això ja està. Un cop tenim aquesta part ja ben barrejada, el que faré... Ara sí, el Martín pot ajudar. Farem fàcil. Ara que ja tenim... Veieu el que us deia del... Si no, se m'ha passat. No, bé. O sigui, el merengue té aquesta certa elasticitat, no? Que és la que m'interessa. Llavors, per un cantó el que faré és barrejar tota aquesta part líquida i aromàtica, i per l'altre cantó, el Martí, em passarà pel... amb ajuda d'un colador o qualsevol... sí, ho anem tirant i anem combinant les dues parts, sense por. Llavors, aquí el que estic utilitzant és farina d'arròs integral, en aquest cas, perquè és una de les farines que, evidentment, sense gluten, s'assembla més a les propietats funcionals que té la farina de blat. No té el gluten, no té la xarxa glutínica que ens aporta les proteïnes del gluten, però sí que en quant a capacitat d'absorció d'aigua, humitat, tota la textura, és la que més s'assembla a la farina de blat. Però podríem canviar-ho per qualsevol altre tipus de farina, si volguéssim. L'únic que pot ser que el gust canvi una mica
I pot ser que les textures, per exemple, si ho féssim amb farina de cibada, no és tan... No té, la part del midó fa que igual sigui una mica més trencadissa, però no hi hauria problema. En aquest cas, he tirat per aquesta. I ara, amb moviments al volvents, el que farem... És que això ho repeteixo moltes vegades a classe. Per això, Enric. Val. I un cop ja tenim la barreja, el que farem és... Si vols, pots ficar-ho aquí dins, mentre... Vale, perfecte. El que farem és dosificar-ho el que serà la base del nostre motlle, bueno, del nostre individual, que l'utilitzo per fer el pa de pessic i després introduiré la mousse i serà la base. Per tant, com que serà la base de l'individual, el que faré és només omplir-ho fins més o menys la meitat. Vale. Ja heu vist que és molt fàcil, si algun dia us el voleu fer per berenar, cap problema. I podeu adaptar el que vulgueu, els tipus de sucres, les farines, no hi ha problema. Gràcies, Martí. Sí, deixem una mica. Gràcies. Val. Val. També us diré que jo per fer l'individual els peso, perquè quedin exactament tots iguals, però aquí ho faré una mica a ull, si no... No us deixaré anar a fer el vermut. I quedaran com petits cupcakes. Ara els ficaré al forn. No sé si estan certs. A 150 graus, uns 20 minuts i ja n'hi ha prou. Vale. Sí? Bé, doncs ara. Tu mateix, i si no ho fas. Sí. Vale. Perfecte, així ja anem avançant. I ara el que faré és ensenyar-vos-el un cop fet com queda. Perquè si no, no tenim temps. Vale. Un cop fet, el que he fet, o sigui, queden fets així, més o menys, i el que faig és amb una cullera parisien, que té la mitja bola buida, el que faig és, bueno, primer el tallo perquè quedi recte, ja veureu perquè és molt important, i després amb una cullera parisien la buido. La buido per què? Perquè després al seu interior el que faig és ficar-li el praliné. No sé si es veu. L'omplo amb el praliné, així em serveix d'interior per fer aquest individual. Bueno. Doncs ara que ja els tenim fets, màgia, el que farem, gràcies, el que farem és passar a fer la mousse. Vale. Això ho posarem cap allà. Sí, em pots fer un favor, netejar aquesta? Això no cal. Vale. Per fer la mousse, el que farem és... Tornarem a fer un merengue, la de molts. I per l'altre cantó, el que farem és fer tota una part gelificada. Ara us explico. Netegem una mica, que si no quedarà molt malament. Vale. Bueno, ficaré aquí. Vale. Per fer la mousse farem el mateix procés. Per un cantó muntarem les clares. En aquest cas, les clares el que fan és també aportar-nos tot l'aire d'una mousse que té clàssicament. I després, per l'altre cantó, també estic utilitzant sucre, però també el podríem canviar per qualsevol tipus de sucre. De fet, és l'únic sucre directe, diguem, perquè també l'ametlla ens aporta sucre i les llets, bueno, en aquest cas la beguda vegetal, que ficaré a la mousse. Perquè tampoc m'interessa que sigui molt dolça, perquè aquí ja en tenim prou, però si volguéssim que encara fos menys dolça, crec que abans ja us hem parlat dels altres tipus d'edulcorants, podríem utilitzar un tipus de fibra, suposo que us han parlat de les inulines, no? Que al final la funció que ens està fent, o pel qual les utilitzem els merengues, és perquè ens aguantin o ens retinguin tota aquesta aigua que hi ha en una clara, en aquest cas. Perquè si no, tornaria a caure. No? Aleshores, és la funció.
si no, pues, volem que sigui menys dolça, pues, cap problema, ho canviem per un percentatge d'inulina que té aquesta funció de retenció d'aigua i així ens baixem la dolçor del que estem fent, si el pa de pessic, si una mousse. En aquest cas ja m'està bé perquè només utilitzo aquest tipus de sucre, no n'hi afegeixo més, per tant, vaig escollir aquest. Però el que us comento. També, aquí el mateix que hem dit abans, el que ens interessa és que el merengue sigui bastant flexible, perquè si també fos molt dens a l'hora d'afegir tota aquesta part, gelificada o líquida, el que passaria és que no es barrejaria bé i desfaríem tota la bombolla que hem aconseguit. Va, el mateix, s'ha d'aixecar una mica. Vaig amb quantitats petites. Bueno, mentre el Martín es prepara el merengue, el que faré és preparar la part que va gelificada. Aquí per un cantó tenim la beguda d'ametlla, perquè com que estic fent una mousse d'ametlla, el que m'interessa és potenciar els gustos de l'ametlla. I el que he fet és infusionar aquests puntets que veieu, és vainilla, és la vaina de la vainilla, l'he infusionat, pot ser en fred, jo en aquest cas ho he fet en calent, 10 minuts escalfant i la retirem. I així agafa tota aquesta aroma tan dolça i peculiar que ens aporta la vainilla, que queda molt bé amb l'ametlla i potencia molt els gustos. Després, per un altre cantó, tenim la pasta d'ametlla, en aquest cas és torrada, suposo que la veieu, i té un toc amarg. Amb aquest. He utilitzat un massapà que és una mica amarg, més que amarg. No sé si us recorda els massapans quan agafeu un tros d'ametlla que té aquell puntet amarg. A França s'utilitza molt, aquí una mica menys, però també el tenim. Llavors, com per donar-li una mica més de potència. I la sal. La sal també l'utilitzem per potenciar els gustos. Llavors, el que faré és barrejar-ho tot. La llet infusionada per un cantó. No ens deixem la part més bona. Tots aquests puntets que veieu són vainilla. Són les vaines de vainilla, quan les obriu, tenim tots aquests puntets. És el millor. Ja està, és una miqueta. Quedarem sense màquina. Ja està, tranquil. Ja pots afegir el sucre i ja està. Vale. I llavors hi afegim la pasta que us he explicat. I el mateix, aquí ens dona sabor la pasta d'ametlla aquesta estorrada, però també ens dona molta cremositat. Sí, perquè al final és el greix de l'ametlla el que ens aporta és tota la grassa que hi haurà la mousse i la densitat. I evidentment sòlids, si no, no s'aguantaria. Val. I el que farem ara és barrejar-ho amb una pectina. Que la pectina el que ens donarà és la gelificació, perquè si no ho faríem, ho ajuntaríem amb la part del merengue i clar, acabaria caient la mousse. Necessitem una part que ens gelifiqui. Clàssicament s'ha fet amb el que són les fulles de gelatina, però si no vull utilitzar una part animal, o en realitat és molt fàcil. La pectina l'obtenim de qualsevol fruita, totes les fruites tenen pectina, i és fàcil de trobar i utilitzar avui en dia. A les mermelades ja ens apareix per si sola. Val. Gràcies. Llavors, aquesta, sempre els hi dic, la pectina es barreja amb una miqueta de sucre perquè el que fa és que quan la dissolem amb la part líquida es dissolgui molt més ràpid, perquè si no es queda al ser tan fineta, tenir una granulometria molt petiteta, el que fa són, i capta molt l'aigua, fa com grumolls. Llavors, com que jo no vull utilitzar sucre, el que faré és, per assegurar-me que no em queden grumolls, el que faig és passar-la directament amb Turmix. Que no la li. Amb compte. Si no, ho podria fer directament al foc, amb varilla, el barrejo amb una miqueta de sucre i ho vaig tirant i cap problema. Però d'aquesta manera m'asseguro de no trobar-me cap trosset
de pectina, que es gelifica. Vale. I ara, quan ho tinc ben barrejat, ja està. El que faig, merci, és... Això ja ho puc guardar. Vale, ho passaré aquí al foc. I per què estic fent això? Estic fent això perquè el que estic buscant ara mateix s'ha d'escalfar sobre uns 80 graus perquè, si no, la pectina no reacciona. Primer l'hidratem i després la pugem fins als 80 perquè quan acabi de, quan vagi refredant el que farem és que gelifica i ens aporta aquesta estructura. Ui, això no sé com va. Vale. Saps com va? Perdó, és que aquest no el tinc. A veure, on? Increase. Pues increase? No, op. Vale. No, perdó. Això ho té el directe, No. No sé si algú pot ajudar a com funciona. A veure. Ja veieu que sóc una mica gran, Les tecnologies no van amb mi. Que no sé com... Ah, que és tàctil? Ah, espera, que igual sí. Increase. Gràcies. És que no sé... Ah, no. No, que, ah, que si em pots ajudar a... No, perdó. Ah, perdó. Gràcies. Perdó, Aquesta no la tinc. Bueno. Doncs res, ara que he aconseguit, el que farem... Aquest procés és important que el fem a poc, que no fiquem molt a tope el foc, perquè si no, el que fem és que no deixem que la gelatina que la pectina s'hidrati bé. I al final són unes cadenes, no deixa de ser uns grànuls que el que fan és inflar-se i fan aquesta xarxa de, o red gelatinosa, de gelificació, que després ens aportarà a la mousse. I el merengue, què tal? Com va? Sí? Vale. Ui, vale. Però com us he dit, aquí podríem utilitzar qualsevol tipus de gelificant. Gelatina, inclús també podríem utilitzar l'agar-agar, que ens dona també aquesta part de gelificació. Però sí que és veritat que l'agar-agar ens dona un gel molt fort, i s'hauria de treballar conjuntament amb una goma. Llavors, rebaixa una mica la sinergia d'aquests dos gelificants. Bueno, un és un espessant. El que ens dona és una gelificació molt més suau, no tan dura. Val. Puc mirar, però jo crec que això ja està. Està? Doncs llavors el deixem encès a l'1, encara que sigui molt baixa velocitat. Vale, això quasi també. És important, si el merengue està fet, que no el parem mai, perquè si el parem, el que provoquem és que tota l'aigua, en realitat, que hem agafat durant el procés de muntar de les clares, el que fa és una sinèresi i comença a perdre tot aquest líquid. Vale, això ja està. Comprovat que estigués bé. I ara us diré la part més interessant de treballar amb la part aquesta airejada. Vale, a veure si ja ho he entès. Vale. Quan treballem amb... Sí, una mica més. Quan treballem amb la part que airegem, clàssicament sempre ha sigut la nata muntada, no? Què passaria? Si jo ara afegeixo això calent a la nata, s'ha desfet. Ja no tindríem mousse. Tot l'aire que hem aconseguit el perdríem. Per tant, hauríem de deixar això que baixés de temperatura, se'ns començaria a gelificar i llavors no ho podríem barrejar. Però en aquest cas, com que estem treballant amb la clara,
la part positiva que té és que no importa que li afegim una part calenta. És molt més important que tingui una certa densitat, que no sigui molt líquida, perquè si és molt líquida sí que tot l'aire que hem introduït el perdríem. Mentira. I a mi m'agrada molt aquest aspecte, evidentment també perquè no volíem treballar amb lactosa, no volia el gust del làctic, però amb això. El que sí que igual per barrejar, ficaré aquí. I per últim el que faré és afegir-hi una mica de taronja ratllada. Jo, com també us ha dit el Lluc, tenia molta raó, la part de... Gràcies. Cuidado, no et cremis. La part de, del cítric sempre és molt millor que la ratllem directament sobre la barreja que estem fent, perquè tota l'essència de les fruites està a la pell. Llavors, tot aquest oli essencial cau directament a la barreja que estem fent. Però bueno, aquí, com que no sabia el temps que tindria, dic, m'ho porto ja, per si un cas, perquè com hagi de posar a ratllar i a pesar, no arribo. Val. Ja està. Em vaig donar compte que a l'afegir-li una mica de taronja ratllada, tota la potència del gust de l'ametlla torrada es potenciava molt més. Per això també, a banda de que ja m'interessava ficar-li el gust de taronja, li vaig voler afegir. I ara, el que farem és ja barrejar-ho. També tornem a tindre un merengue, no sé si es veu, sí, molt líquid. Vull dir molt líquid, molt elàstic. Perdó. I si vols, deixa aquí, m'ho pots anar a afegir? Sí, sense por. També hi ha en compte. Com veieu, està bastant calent i tot i així, no sé si es veu, però l'aire es manté perfectament. I la part bona és que si hem de fer, en aquest cas, no, perquè els motlles són bastant formes fàcils, però moltes vegades quan tenen formes molt... Sense por, tira. Tenen formes com molt específiques o com detalls molt petits, ens interessa... Espera, t'ho acabo. Gràcies. Ens interessa que la mousse sigui bastant líquida, bueno, no del tot, però que tingui una certa fluïdesa. Perquè si no, totes aquestes petites marques no es queden marcades a la mousse. Per això va molt bé fer-ho amb una part de merengue quan airegem. Bueno. Vale. Llavors, aquesta mousse, el que farem, també, si vols ficar-la aquí, i ara jo monto, el que farem són dues coses. A veure, la part més xula, fico aquí perquè puguin, que la utilitzarem en tres casos. Ups. Bueno. I... Vale. Perdó. Vale. Ara ja anem a fer com les tres parts. Molt bé. Sí, sí, cap, sí. Tira. Bueno, igual tot no, tens raó. Tenim festa, eh? Ja està, merci. Perfecte. Vale. Ara us ensenyaré ja quasi bé el muntatge dels tres final. I m'hauràs d'ajudar. Vale. Si em pots... Porta una mica els biscuits que han fet, els pans de pessics. Els que ja tenim fets, el que fa és dosifiquem una mica de mousse. Veieu que s'aguanta perfectament. Sí, l'altre també, sí. I el que fem és dosificar-la dins, intentant mantenir la forma. Que això serà la base, la nostra part
de sota de l'interior. I veieu que estic pressionant molt. En realitat, estic pressionant perquè m'interessa que, després veureu com faig el muntatge, que el pa de pessic quedi bé a la base. Ja veureu per què. La part més xula. I ara l'acabo d'omplir amb la mousse. I després, ara farem la part superior. També, normalment, a casa ho peso tot, o a la feina. Ara us estic anant una mica ràpid, perquè el que m'interessa és mostrar-vos-ho. Veieu, però, que gelifica força ràpid, perquè com que estem introduint un interior de congelat, el que fa, si vols, amb l'espatulina, tu mateix, ho allises, no passa res. Ho agafarem, agafa un recipient i ho fiques, si no t'ajudo. Vale. Mira, ui, aquí, ficar? Ficar-t'ho? Ben, t'ajudo? Vale. Pobret, ja estic fent difícil. Bueno. Sí, així ho allisem. Vale. I aquest també l'acabarem una mica. Aquest te'l deixo per allisar tu. I jo començo per això. Aquesta seria la part, ieps, la part de sobre, que cobreix l'individual. I aquesta, vam sorpresa. A l'interior el que faig és posar una compota que us he explicat abans, que faig gelificada, que el que porta és la pell de la taronja, ha estat confitada, i després el que faig és afegir-hi suc de taronja natural, una miqueta de llimona, perquè així el que fa és potenciar el cítric, i una mica d'aigua de tarongill o d'azar, més coneguda, perquè ens recordi com aquests brioixos o tortells clàssics d'aquesta època. Vale. Doncs ara, si vols... Sí, estan aquí? Perfecte, sí, sí. Mira, deixo que els fiquis tu. Ui, estan una mica enganxats. Bueno, els fiquem aquí, després els acabo d'omplir i... amb l'espatuleta aquesta, el que fa és també netejar-ho, perquè ens quedi ben llis. Vale. Fica. Vale. I per últim, el que ens faltaria per ficar-hi una mica més de mousse, és la part superior, la boleta, que ara us l'ensenyaré. Vale, perfecte. Molt bé. Que la part superior la fem amb aquest motlle, que al final és la bola que introduirem a sobre. Si els pots allisar una miqueta i ja està. Ja està. Aquestes seran les que ens serviran per fer la part de sobre. Ja veieu que és com un trencaclosques amb quatre molles. Hem acabat fent, en aquest cas, un símil d'aquest individual de Tet, de brioix de Tet. I ara això ja ho posaríem perfecte a congelar. I ara, com que ja els tinc congelats, el que faré és ensenyar-vos el muntatge, com funciona tot aquest trencaclosques. Això ho fiquem aquí, gràcies. Vale, perfecte. Vale. Tanca. Bueno, espera. Ara ho agafo. Un moment, que prepararé la taula. Això ja ho podem retirar. I ara netejarem una mica. Perfecte. Vale. I per fer el muntatge, perdó, que m'he amagat, el que farem és
M'he tallat un paper de fort i em ficaré els guants sobretot per no donar-li tanta escalfor a l'individual, perquè si no, entre el nerviós que estic i el calor, no sé, crec que el fondré aquí al mig. I llavors, amb un paper net, el que faig és m'ajudo a no transmetre tanta calor. I ja està. Ai, gràcies. Pots tancar. Llavors, tinc les dues mitges webs que acabem de fer ja congelades. Veig que la idea del paper no m'ajuda. Espera. Ara sí, s'aguanta. Pots ajudar? Gràcies. Avui. Llavors, el que faig és ficar la part superior... Us he dit que... aquesta, de moment, l'agafaré. I el que faig és intentar-la ficar al centre i ara per poder-li... Si ho veieu? No sé si es veu. És que no vull fondre'l massa. I ara el que faig és, amb cuidado, molt de compte, és passar-li la forma del dit mateix. I d'aquesta manera... el que estic fent és simular aquest, no sé si es veu, amb la pròpia escalfor el que faig és tancar-lo i donar-li la forma. Us deia que era molt important a ficar el brioix, el pa de pessic, perdó, a baix de tot, perquè si no, si aquí tingués must, el que estaria fent és que pel contacte, com que també s'escalfa molt ràpid, ho estaria embrutant tot. Llavors m'interessa que tingui aquesta forma. I així, a poc a poc, i amb molta paciència, li vaig donant aquesta forma. Com podeu comprendre, això per fer producció és una mica difícil, un a un. Per tant, l'opció que tens o que es podria fer és fer d'aquesta part que jo he fet... ja el tenim, ara us ho explico. Per un cantó, no sé si es veu, més o menys, la forma. Després quedarà millor, quan el que farem és banyar-lo. Acabarem ara amb la part superior, que és la boleta. El que farem és donar-li una mica d'escalfor. Sí, gràcies. Intentar-la ficar al centre. Es veu? Així el veig jo. I amb ajuda, el que fem és pressionar una mica i ja està. Ara el que faríem és congelar i després banyar. Ara us ensenyo... Vaig agafar el que no em caigui. Gràcies. Mentre es congela, el que farem és... El tenim preparat el bany? El que he fet és un bany, aquest bany per cobrir tot l'individual. El que faré, que està composat per una pasta d'ametlla torrada, porta mantega de cacau perquè cristal·litzi, també porta l'oli, en aquest cas és perquè no vull que ens aporti cap gust, és de girassol, i xocolata blanca, però vegana, sense portar cap làctic, és d'ametlla, també, justament per potenciar el gust. I ara el que farem és agafar aquí una puntilla, una mica de paper, perquè si no la liaré, i banyar-lo. El clavarem per sota, amb compte, i el que farem és banyar-lo. Gràcies. Anar ràpid. I el que faig és anar-lo girant perquè no em quedi la gota caiguda que goteja, que queda molt feo. No sé si es veu com queda. Però aquí no s'ha acabat tot. Ara és la part més difícil. Aleshores, això el que faig és
tornar-ho a congelar. I el que porta són dues pintures. Ho faig amb una textura avellutada que s'aconsegueix quan la peça està molt freda, llavors la congelo perquè agafi molt fred i amb una pistola i xocolata el que faig és donar-li aquesta textura, que ara veureu que les porto pintades perquè aquí no podia pintar, d'aquest vellut. Llavors la cobreixo una tota amb una base una miqueta de pujada més de to, però és el mateix, porta la xocolata aquesta blanca vegana i una xocolata negra. I primer li dono una capa general i després l'acabo per sobre amb una capa més fosca, com per donar aquest torrat que tenen els brioixos. I després l'acabo amb una altra capa de brillo neutre, que se li diu, que és com una pectina que té el color neutre, que el que ens dona és una mica de brillo. I ara ho veureu. I veureu com també l'acabo, l'acabat que li he donat. Vale, espera, tenim una... que no caigui una base o alguna cosa. Espera, agafa aquesta. Vale, espera. Aquesta la guardarem. I ara el que farem és acabar els altres. Vale. Aquí mateix. Tinc trossets. Vale. Per tant, com l'acabo? Sembla el calaix del Doraemon, eh? Ho tinc tot aquí sota. Doncs bé, per un cantó tinc una mandolina, que el que faré és acabar per sobre amb ametlla amb pell i ratllar-ho per sobre. I després ho acabaré amb sucre llustre, aquest és antihumitat, i a més porta vainilla, per donar-li aquest gust i aquest color tan peculiar que té aquest. Vale. I ara, sorpresa, ja està pintat. El que us comentava del pintat, no sé si es veu, que hi ha com aquests puntets. Això és l'efecte avellutat que li dona la xocolata. Aleshores, li tallo una mica d'ametlla per sobre. Cal tenir aquesta part de brillant, neutra, el que fa és que també s'enganxi millor l'ametlla. Em pots treure els altres? Així els acabem. Vale, merci. Gràcies. Això... molta estona parlant sola. No m'agrada això. No sé si es pot, però si voleu podeu fer preguntes. Vale. Com per donar-li aquest toc d'ametlla, no sé si es veu, que moltes vegades també, bueno, a banda del gust que ens aporta, que moltes vegades trobem alguns brioixos que van acabats amb ametlla, li he volgut donar com un toc diferent a l'acabat. Seria això. Ieps. Vale. I ara, bueno, queda el sucre, també la liarem una mica. S'acabaria amb el sucre. I ara, si me'ls treus ja tots, així els hi tiro... D'aquesta manera, utilitzant aquest sucre que els diu antihumitat, el que aconseguim és que no només tirar-li el sucre glaç no quedin, o sigui, no s'absorbeixi per la humitat i quedi i se'n vagi, o sigui, el xupi tota la humitat del... Anem cap aquí, que està més brut. Bueno.
I ara, perquè els pugueu... Els netejarem una mica amb paper que tenim per aquí. M'ajudes? Si cauen, no passa res. I us els passaré per si els voleu veure. Us en passaré un parell i els altres els deixaré aquí. Si els... Bueno, espera, n'agafaré dues. Ieps. És millor, evidentment, fer aquest emplatat abans de ficar-lo sobre la base, perquè així no cal... Sí, sisplau. Bueno, perquè el puguin veure. Igualment deixo aquí alguns, si no... Sí, si vols, sí. Deixem dos aquí. Gràcies. I... D'acord. I ara fora el podreu degustar. I amb això no us el mengeu, que si no no n'hi ha més. Doncs ja ho tindríem. Amb això, moltes gràcies. Espero que us hagi agradat. Gràcies. Gràcies. Doncs, moltes gràcies. I no res, espero que us agradi. Crec que ara us donaran la degustació que us he preparat. Com podeu entendre, no he fet 120 degustacions amb aquest format perquè m'hagués sigut impossible. Aleshores, el que he fet és fer un format de got, però podeu trobar les mateixes elaboracions i espero que us agradi. Moltes gràcies. Gràcies.